Seguim l'acte, demano ara que m'acompanya Joaquim Fàbregas, però aprofito i agraeixo molt, en aquest cas, no te'n vagis lluny, Joaquim, encara, a l'organització que permetin fer en aquest cas, una falca, podríem dir, del que és l'altra ràdio de Ràdio 4, ja que jo també avui tinc la il·lusió i la profunda satisfacció d'estar amb vosaltres. I també tinc aquí dues persones guiades a l'altra ràdio, radioaficionats amb indicatiu, que per això han pogut entrar ni que no presentin, dos ecoalfes, en Jaume Planes i el Salvador Cavaller, que també us demano que pugeu, ni que no estigui previst en aquest cas a l'acte. I el que jo volia aprofitar avui era, ja que teníem aquesta possibilitat de trobar-nos gràcies a l'Urcat i que l'altra ràdio també està present amb vosaltres, dir dues coses. Una, l'Urcat col·labora a l'altra ràdio des dels seus inicis. Va ser Pere Teixidor, després Joan Balaguer, Manel Vázquez i en Lluís Manzano. No cal dir el profund agraïment a tots i totes. L'altra ràdio fa 42 temporades en antena. Avui també em fa molta il·lusió i la saludo cordialment, ara ho he fet personalment, però a través, diguem-ne, d'aquest micròfon. Dèiem que hi ha poques dones a la radioafició i també hi ha poques radioescoltes, ella, diguem-ne, té les dues, en aquest cas, qualitats. La primera, diguem-ne, col·laboradora que va tenir l'altra ràdio en el moment que jo també començava com a col·laborador del programa, que és la Carme Molina, una persona que jo també li tinc una estima especial perquè ella, diguem-ne, va ser de l'equip inicial de l'altra ràdio, programa que van crear dos radioaficionats davant del micro, Manel Domínguez, juntament amb Ramon Lluís, que va morir fa molt poc, el Jaume el coneixia molt bé, amb una profunda tristor, per un gran radioaficionat, Charlie X Ray Golf, tècnic de so, i Manel Sorribas, que no fa gaire ens vam trobar a Arenys de Mar, que van tenir la idea i surt l'altra ràdio. I des de l'any 85, aquest qui us parla té la possibilitat de tirar endavant aquest programa. Aquest programa de ràdio ha merescut, ara fa 3 anys, el Premi Nacional de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Un premi que el poden tenir Jordi Basté, un premi que el pot tenir, per exemple, l'equip de la competència, un premi que el pot tenir Toni Clapés, un premi que el té l'altra ràdio de Ràdio 4, que això també és important, Ràdio 4, pels que no sou habituals, Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya. Mai cap programa de Ràdio 4 va tenir un premi nacional de comunicació. El programa ha tingut 9 premis. El programa aquest any ha rebut el premi, en aquest cas, a la divulgació de les TIC, de la nit de les telecomunicacions i de la informàtica a l'auditori davant de 400 persones, amb el president de la Generalitat, el vicepresident Puigneró i moltes autoritats. Vol dir que el programa segueix viu. És impossible d'entendre l'altra ràdio sense 200 persones que l'han fet possible. 50 a la part tècnica, entre ells el gran Ramon Lluís, el Charlie X Ray Golf, o a la producció, i 152 persones davant del micròfon col·laborant altruistament mensualment a l'altra ràdio, durant 42 temporades. Jo destacaria 3 que els tinc aquí, a més de la Carme, que ja dic que és una de les pioneres que es va estar col·laborant a l'altra ràdio ben bé unes 5 temporades, jo calculo, si no són 5 seran 7, fins que ella va deixar les col·laboracions a la dècada dels 80, l'altra ràdio és de l'any 80, per tant, però la Carme hauria col·laborar fins l'any 85-86 aproximadament, que són el Joaquim Fàbregas, el Salvador Cavaller, en Jaume Planes, que els coneixeu prou bé, i us vull expressar en representació de tot l'equip del programa que jo he tingut la sort de poder estar en contacte amb ells, destacar-los perquè són persones que han col·laborat més de 20 anys al programa. El Salvador encara col·labora. El Jaume va començar potser cap a l'any 89 i hauria d'aguantar fins cap al 2015-16. En Joaquim també, quan ja veia que no era factible, durant diferents èpoques, 20 i pico de temporades, el Salvador, que encara ens porta al web, que encara col·labora, potser aviat farà 30 anys col·laborant. Jo només puc fer que és que expressar una profunda gratitud a aquests 3 extraordinaris radioaficionats. El Jaume parlava de radioafició, Salvador ha parlat de coses de comunicacions via satèl·lit, de tecnologia i també de radioafició, i en Joaquim Fàbregas, que és l'integrant d'Urcat, però que no havies parlat mai d'Urcat al programa, ho feien altres persones, amb televisió via satèl·lit, evidentment, ràdio via satèl·lit, tecnologia audiovisual i també ràdio i televisió internacional, fent la tertúlia amb el Santi Riera, Francisco Rubio, que també porten més de 25 anys. Per tant, la profunda gratitud, avui jo crec que ara ho demanem un fort aplaudiment simbòlic com a, diguem-ne, esforç de l'equip de l'altra ràdio, no haguessin mai pogut tenir cap dels nous premis, 9 premis
que ha tingut l'altra ràdio, n'he esmentat els dos més significatius i més recents, sense persones com en Jaume Planes, Salvador Cavaller i Joaquim Fàbregas, i específicament el Joaquim, que portava tecnologia audiovisual al programa, jo he après molt de tot el que tu has explicat, que jo he pogut portar també a la universitat. És a dir, moltes de les coses que jo he après fent l'altra ràdio escoltant les seves col·laboracions m'han servit després a mi per escriure un llibre de tecnologia que vaig poder escriure per la UOC o classes a la universitat. Per tant, del Jaume i del Salvador, evidentment que he après coses, però per la temàtica no l'he pogut portar en aquest cas de les classes. Per tant, en el cas de Joaquim, també donar-te les profundes gràcies per la quantitat de coses que he pogut arribar a aprendre, com avui també podreu aprendre coses quan agafarà la paraula i us farà la seva petita conferència. Per tant, jo us demano un fort aplaudiment que simbolitzi un petit homenatge sentit a Jaume Planes, Salvador Cavaller i a Joaquim Fàbregas. Jaume, felicito l'Urcat perquè tu no has sentit el vídeo. Gràcies a tu, perquè tot això que hem aconseguit, que dius tu que hem fet, ha sigut també perquè tu ens has sabut orientar i dirigir. Molt agraït perquè han sigut els millors anys fent ràdio a Ràdio 4, que jo he pensat, clar, no he fet cap més. Sí que havia fet, sí, he fet altres ràdios. Mata de pera, que la vas crear tu. I tant, sí. No, però han sigut uns anys preciosos i n'estic molt, molt agraït de tu. Salvador, felicita també a l'Urcat. Felicito a l'Urcat i em felicito a tu, perquè jo no tinc res d'importància al teu programa, simplement t'ajuda. Salvador, com sempre, modest, una de les persones que té un coneixement tècnic extraordinari i un dels grans tècnics de comunicacions digitals del món del Packet Ràdio. Gràcies al Salvador vam poder passar les fotografies del Joan Julià a tot color per ràdio, per fer experimentació després del Digitex. El Salvador, evidentment, amb una cultura tecnològica professional extraordinària i, com veieu, una modèstia, evidentment, que l'honora, però evidentment que et coneixeu també la seva vàlua. I en Joaquim Fàbregas, que és a qui jo ja cediré la paraula per fer la conferència. Joaquim. Doncs mira, va ser una època molt maca, que vaig aprendre moltes coses, no precisament de radioafició, però sí del que era la ràdio. La ràdio ha anat canviant, això ja no hi ha arribat massa temps. Quan la ràdio IP ha entrat de fort en el nostre món, doncs quasi bé vaig abandonar el vaixell, perquè d'alguna manera la part tècnica de broadcasting es anava esvaint. Aquest ha sigut una mica el meu procés de retirada del programa. Doncs moltíssimes gràcies, perquè si hi ha alguna cosa positiva és que també amb els tres el que no té preu, com us passa a vosaltres, us deia, és la relació personal, diguem-ne, que més enllà de fer un programa de ràdio hem pogut mantenir fins ara i que seguirem mantenint, diguem-ne, fins que ens sigui possible. Això, evidentment, mai sabem quin és el nostre destí. Doncs us deixo ja amb el Joaquim Fàbregas, per si algú, diguem-ne, dels que no sou del gremi, doncs dèiem, aquest home exagerarà, potser no sé què, deia que havia après i tal. Sempre que se l'escolta s'aprèn i avui en Joaquim ens ha preparat una conferència sobre la seva visió, diguem-ne, del paper actual de les radioaficionades i radioaficionats. Joaquim, quan vulguis, l'audiència és teva.